I, ja que parlem de lèxic, et diré alguns falsos amics en alguerès per evitar malentesos si visites esta bonica ciutat. Si sents que algú diu maco o maca, compte, no és un adjectiu positiu, com en català estàndard, sinó que vol dir boig, boja, tocat del bolet. I quan sentes malla o malleta, que sàpigues que parlen d'una samarreta. Un autista és un xofer i l'autista condueix una màquina, que vol dir cotxe, com en italià. Un casco no és cap element de protecció, és simplement allò que fem quan tenim son, un badall. I de casco, cascar, que vol dir badallar. Un guai no és gens guai, és un problema. I quan els algueresos diuen que una cosa és llarga, no fan referència a la longitud. Llarg vol dir ampli. A l'alguer, per dir llarg de longitud, has de fer servir llong. I, per acabar, no et penses que espantar significa el mateix que en el nostre català. En alguerès, este verb tan bonic vol dir meravellar.